nivell local que celebrarà enguany. L'exposició de l'escultora Sara Vilán, professora de la Facultat de Belles Arts i doctora d'Arts Visuals, intermèdia per la Universitat Politècnica de València. En Telecris denuncia es faran ressò de la falta de consideració d'algunes persones, amos de gossos, cap als xiquets i xiquetes que venim tots els dies al col·legi. Avui us parlarem de la celebració del 40 aniversari de la policia local de Meliana. Les obres de teatre que s'han fet per als alumnes en anglès. De la col·laboració dels pares i mares d'infantil en el projecte del cos humà. Per últim, de la celebració del Dia de la Pau. Per primera vegada, enguany es celebrarà un concurs de sambori a nivell local, al nostre poble. Anem a parlar amb Ros Domènech, membre de la Comissió de Trobades, per a que ens doni més informació. Hola, bon dia. Estem ací en Ros Domènech, tutora de quart C, per fer-li unes preguntes sobre el Premi Sambori a Meliana. Què és el Premi Sambori? Hola, bon dia. El Premi Sambori és un concurs literari que se fa en valencià tots els anys a nivell comarcal. Aleshores, tots els xiquets i xiquetes de totes les edats, així com els adults, poden participar en aquest concurs. Per què es fa enguany un Premi Sambori a nivell local? Havien detectat que els xiquets participeu, però clar, la visibilitat que teníeu era més xicoteta, donat que sols s'aplegava un primer guardonat allí a la comarcal. Així, celebrant-ho a Meliana, tots els xiquets podreu tindre, i xiquetes, més visibilitat. Es fa sols a Meliana? No, s'ha donat el cas enguany que n'hi ha 5 pobles que van a participar, perquè els pares i mares els agrada participar d'aquest premi i que tinguen com un dia de festa. Quan es farà l'entrega del Premi Sambori de Meliana? Tenim previst el dia 28 de febrer al Conservatori de Meliana i serà durant tot el matí. Hi haurà una sèrie d'activitats que els AMPEs han preparat, tallers fora de lo que és el conservatori, per tal que hi hagi molt ambient i puguen entrar i eixir els que van a rebre el premi i els altres xiquets que puguen anar a veure la festa. En què consisteix el premi? El premi principalment consisteix en el reconeixement davant de les vostres famílies de que heu fet un esforç, heu sigut creatius, heu creat un conte en les vostres històries que voleu contar i després l'escola tindrà també com un material de llibres per a que continuem en l'animació lectora i en la participació. Després de l'entrega de premis es farà alguna cosa més entre els guanyadors? La regidora de Cultura va comentar que podia ser una possible prèvia de cara a fer com un recull d'estos contes i poder editar alguna cosa, però que això serà com un segon pas si veiem que la participació, i sembla que sí, és positiva per part de totes les escoles i membres de la comunitat educativa. Moltes gràcies per la informació i esperem una bona participació per part de totes les famílies, mestres i alumnes que tots formem part de la comunitat educativa. Moltes gràcies a vosaltres, a la vostra classe i al vostre treball i als vostres mestres Pilar i Jacobo, perquè el que feu és que comuniqueu i informeu de tot allò que s'hi fa a l'Escola El Crist i a la ciutat de Meliana. Moltíssimes gràcies. Adéu. Anem a informar de les diferents activitats que hi ha al voltant del Premi Sambori a Meliana aquest curs 2016. El dia 12 de febrer de 2016 hi haurà un sopar per homenatjar a diversos escriptors que dia a dia ens enriqueixen amb les seues obres literàries. Aquests són Maria Jesús Volta, Dani Balaguer i Toni Mollà, amb els quals tota la comunitat educativa de Meliana podran reunir-se en un sopar. El dia 28 de febrer serà el lliurament de premis. Totes les escoles, instituts i adults han participat. Aquests premis es lliuraran mestres i membres de l'Ajuntament en el Conservatori a partir de les 10 del matí. A l'Institut Municipal de Cultura s'inaugurà una exposició de Sara Vilán, l'escultora guanyadora, entre altres premis de la Bienal de Meliana 2006. Va contestar amablement les nostres preguntes.
Bon dia, estem ací amb Sara Vilar i amb la seva exposició. Bon dia. Bon dia. Des de xicoteta tenies vocació artística? Artística com a escultora o com a pintora crec que no. Crec que no tenia aquesta vocació, però sempre m'ha agradat fer teatre, m'ha agradat llegir, m'ha agradat escriure i m'agradava fer cosetes en les mans. No sabia que això era expressió artística, però no estic segura. Pot ser sí, pot ser no. Penses que les teues obres i l'art en general poden contribuir a acabar amb la violència de gènere? Ojalà fos així, però crec que no està en les meves mans en acabar en la violència de gènere. El que sí que està és intentar que xiquets com vosaltres o gent, quan veja les obres, reflexione, pense i canvie a lo millor la seva forma de pensar. Jo crec que per a acabar en la violència de gènere és necessari educar millor els xiquets, que siguin iguals, que des de molt menudets sentiu els dos tant homes com dones es senten iguals. Crec que necessitaríem canviar en l'escola, en la casa, la família, els amics, tots. En l'art el que intentem és un granet d'arena més, que contribuir per a crear aquesta consciència en les persones. Sabem que has escrit llibres. Has fet curs de cine, pintes, has fet escultures. Amb quin mitjà t'expresses millor? Quasi sempre pense una idea, val? I moltes vegades, depenent de les últimes coses que has fet o de les que has vist, és en això en el que potser penses que aquesta idea la pots dur a terme. Aleshores, jo crec que no n'hi ha ninguna forma d'expressió, ni en pintura, ni en escultura, ni en fotografia, ni en vídeo, en la que ens servisca per a contar totes les històries. Depenent del que vull contar, utilitza una o una altra. El que sí que m'agrada és que la gent ho entenga i que servisca per a que prenguen consciència. O sigui, té un poc un caràcter educatiu, les meves peces, i intente que siguin senzilles, fàcils d'entendre, que estiguen com fetes a mà, que tota la gent pense que la podia haver fet a ella i que siguin molt properes. Aleshores, depenent de què vull contar, utilitza un material o un altre. De tots els premis que has guanyat, quin penses que ha sigut per a tu el més important? No sé, així a Meliana va rebre un premi en el 2007 i em va fer moltíssima il·lusió, va ser molt bonic vindre a replegar-lo, me'n recorde molt, va ser així mateixa, així on estàvem. I Pilar, que està així ara a l'Institut Municipal de Cultura, també estava aquest dia, però no sé quin premi. Pot ser el d'Espais d'Art de Girona, potser és el més important, però no sé, tots els premis, sempre que reconeixen el teu treball, te sents molt halagada i te sents que és important, tots, val? Este m'ha fet molta il·lusió. Tu eres professora en la Facultat de Belles Arts. Si no fos així, podries viure de les teues obres? No, no viuria de les meves obres. Què va? Impossible. Necessite el jornal com a professora per a viure. Quin consell li donaries a un xiquet com a nosaltres? Entenc que referiu per a continuar fent coses d'art, no? Sí. Perquè consells vos en podia donar molts i segur que vos en donen a diari, però ara en l'escola, per exemple, vos han llevat moltes hores d'art, d'expressió artística, de música, i jo el que vos recomanaria és que omplireu tots aquests rates que tingueu i els huecos quan deixeu de jugar i deixeu de fer les hores que tingueu de deure, en passar-ho bé,
en jugar a fer cosetes en papers, en les mans, en plastilina, en els colors, i fer el que vos apetira, disfrutar, mesclar materials, agarrar el celo i construir algo, una persona o una caseta con les que hi ha així, i que se ho passareu bé, o sigui, que disfrutareu, que no se sentireu obligats, retallant, pegant, escrivint, que escoltareu música i que disfrutareu. Això vos omplirà com a persones. Moltes gràcies per la teua col·laboració i adeu. Moltes gràcies. Els camins que arriben a la ciutat estan plens de pobres, de marginats, d'immigrants. Si no, han passat a formar part d'aquest mar de nàufrags que sofria, sent tractada com una mercaderia que amb sort acaba essent mà d'obra sense cap plusvalua ni futur. Tanmateix va fent-se present un cert multiculturalisme, un missatge enriquidor que va perfilant el contorn de les ciutats. I la vida llavors és una casa, el cos una casa i el pensament, perquè hi ha un dins i fora, que el com de privat i de públic, tots tres es clivellen i envelleixen i tenen molt o poc fonament. Potser es relacionen amb altres cases i faran una ciutat que, com el cos i el pensament, estarà connectada o atrapada, o sola. Hom veu clar als afores l'exemple constructiu de les ciutats reiterat en la pobresa amb les mateixes estructures. Un cercle més enllà de l'ocupat per finques fantasmagòriques, solars i polígons buits i grues i més grues condemnades a la inutilitat. I cada casa una porta que s'obre acollidora o resta agarrada al nàufrag que arriba dels epitets mar de nàufrags que va merant cada país, cada ciutat, cada casa i ens ofega un poc més cada dia. Tenim també la natura arrelada en estreta relació amb la destrucció o renovació equilibrada del xicotet cosmos que ens envolta, de manera que podem sospitar almenys qui som, d'on som i com volem créixer. Marc, Carmen i Pablo informant per al Telecrist. En Telecrist denuncia es fan en ressò de la falta de consideració d'algunes persones, amos de gossos, cap als xiquets i xiquetes que venim tots els dies al col·legi. Una cursa d'obstacles. Cada dia al nostre centre hem d'anar esquivant els excrements dels gossos, com si férem una cursa d'estat. És per això que demanem als amos que arrepleguen els seus regals, ja que pareix mentira que volen més als gossos que als xiquets. Avui vos parlarem de la celebració del 40 aniversari de la Policia Local de Meliana. A l'acte organitzat per l'Institut Municipal de Cultura varen assistir personalitats del món de la política, alcaldes dels pobles veïns i autoritats de la Policia Nacional i Guàrdia Civil, que expressaren el seu reconeixement per la tasca desenvolupada per la Policia Municipal al llarg d'aquests 40 anys. Obriren l'acte l'actual cap de policia José Miguel Alegre García i l'anterior Miguel Fenollosa. En diferents projeccions, antics policies i alcaldes contaren anècdotes i reflexionaren al voltant del canvi i evolució del treball de la policia al llarg d'aquests anys. Es recorda emotivament als policies que han faltat amb la intervenció dels seus familiars. Rodrigo Navarro Rodri va parlar de la important tasca social que porta a terme la policia amb projectes i actuacions que serveixen d'exemple en altres municipis. Rafael Vico Fernández, Rafa,
va emocionar a l'auditori amb una reflexió senzilla i sincera de la part més humana del treball policial. L'alcalde Josep Riera va tancar l'acte i entregar una placa commemorativa al cap de policia, en nom de tota la població, expressant així l'agraïment pel seu treball i dedicació. En l'acte també estaven presents Los Ángeles Guardianes, associació d'amics de les motos, que està formada per policies, guàrdies civils i militars i que sovint participen en actes benèfics. Ells han volgut, amb un regal, felicitar a la policia en el seu aniversari. Els nostres reporters també gaudien de les seues meravelloses màquines. Després de l'acte es van servir un vi d'honor, en el que participaren tots els convidats. Hola, bon dia. Estem així amb Rafa per a parlar dels actes d'avui. Bon dia. Bon dia. Fa 40 anys que es va crear el grup de policia municipal a Meliana. Qui s'encarregava de la seguretat? Pues la seguridad, antes de que existiera la policía local como es hoy en día, la hacían por el día los alguaciles y por la tarde, por la noche, los vigilantes y serenos. ¿Es Meliana un pueblo seguro? Bajo nuestro punto de vista, sí, es seguro y más si lo comparamos con las estadísticas de los pueblos de alrededor, sí. Hi ha molts problemes al nostre poble relacionats amb el consum de droga i alcohol? Muchos no creo que sea la palabra adecuada. Hay problemas dentro de la normalidad, hay bajo nuestro punto de vista un uso importante de alcohol y drogas, por eso nosotros incidimos en campañas periódicas para prevenir. Sabem que la policia local de Meliana actua en l'atenció a les víctimes de la violència de gènere. ¿Podría explicarnos en qué consistís estas actuaciones? Sí, tenemos la suerte, que somos uno de los 42 municipios de la Comunidad Valenciana que tenemos una sección propia para atención a las víctimas de violencia de género y entonces incidimos básicamente en una intervención primaria que es preveyendo, una intervención secundaria que es cuando vemos que hay un problema de violencia de género y una intervención terciaria que ya es específica del grupo de Biogeme, que es cuando ya la persona ha presentado una denuncia y el caso está, digamos, institucionalizado. Quines actuacions es fan des de la policia local en relació amb els menors en risc? Bueno, pues hay varios ámbitos de actuaciones sobre los menores en riesgo. Puede ser desde los menores que nos encontramos que no van al colegio o que sus padres no se preocupan por llevarlos al colegio y hay muchos otros ámbitos de situaciones de riesgo de los menores. Pero incidimos prácticamente junto con los servicios sociales del ayuntamiento a examinar cada caso concreto y junto a ellos hacer una investigación de lo que es el ámbito familiar y buscarle a cada caso la mejor solución siempre en interés del menor. ¿Qué es l'UPEC? Pues l'UPEC es uno de los organismos que trabaja con nosotros prácticamente durante hace ya muchos años y concretamente es la Unidad de Prevención de Conductas Adictivas. Y junto a ellos intervenimos preventivamente en campañas para concienciar a los menores y a los adultos en el consumo de drogas y en hábitos saludables. Per a la seva experiència, pensen vostès que els menors fan un mal ús de les xarxes socials? Un mal uso creemos que no hacen un mal uso. Pensamos que todos saben lo que tienen que hacer y así nos lo trasladan en las charlas que damos en los colegios y en el instituto, pero siempre hay alguna acción que se les tiene que recriminar y se les pone algún ejemplo cuando damos las charlas, porque a pesar de saber lo que tienen que hacer, muchos de ellos no lo hacen. ¿De la policia local de Meliana algún programa respecte a l'educació vial? Sí.
tenemos un programa desde hace también muchos años que es preventivo, son campañas de concienciación en los colegios, en el instituto. Además, las apoyamos con las campañas que nos vienen de la Dirección General de Tránsito. Entonces, la educación vial ha evolucionado a responsabilidad personal y así lo hacemos llegar a la gente, que ya es una cuestión también de responsabilidad personal. Consideren que les actuacions que s'estan fent des de la policia local de Meliana estan donant els resultats esperats? Sí, nosotros estamos muy contentos desde hace un tiempo a esta parte de cómo están saliendo las cosas en casi todos los ámbitos en los que intervenimos, pero aún así intentamos seguir formándonos e intentar reinventando cosas para que los resultados aún sean mejores. Finalment, els avanços tecnològics han millorat d'alguna manera la seguretat? Los avances tecnológicos nos han cambiado nuestra manera de actuar en todos los ámbitos. Podemos llegar a muchos más sitios, podemos hacer un espectro mucho más amplio sobre las funciones que podemos hacer y, lo que es mejor, con mucho menos esfuerzo y con mucho menos dinero. Així acabem la nostra entrevista i moltes gràcies per contestar les nostres preguntes. Gracias a vosotros. The second week of January, the publisher company Oxford offered us several theatre works played by the actors Gita and Joaquin. Some titles were The Selfish Giant, The Little Red Hen, or The Gingerbread Man. Els alumnes de 3 anys d'infantil estan treballant el cos humà. Els pares i mares de les classes han col·laborat amb les mestres en aquest projecte. Han vingut pares i mares, metges i metgesses. Mares embarassades i mares amb els seus bebès. Dins del projecte s'estan treballant també els sentits. Una mare, Rocío, ha col·laborat amb un taller d'herbes aromàtiques.
al col·le hem celebrat el Dia de la Pau. El dia 30 de gener es va celebrar el Dia de la Pau. Es varen fer a les classes mandales per adornar el centre. Recordem en aquest dia als 2 policies espanyols morts a l'atemptat de Kabul, a les víctimes de l'atemptat de París, a totes les víctimes d'altres atemptats, als refugiats de Síria i a tota la gent que és maltractada per la guerra o qualsevol tipus de violència. Convidem a les autoritats i governs a reflexionar per posar fi a aquests fets tan dolents. Tots i totes alcem la mà per la pau i amb aquestes mans hem elaborat murals per recordar-ho al llarg del curs. Fins ací els nostres reportatges. Us esperem el mes que ve. Adéu. Adéu.